Tu no saps. Tu no saps. Els passadissos llargs, estrets i sinuosos, les volvetes que es fan a voltes sota els llits. Tu no saps. Tu no saps. Veig el cel violeta, la muralla, les torres, els ametlers, les llomes rosades en carn viva, l'homenatge retut mentalment i fugaç a Muñoz de Graín sense convicció per cert quadre que hi ha segon centre a l'esquerra. Però abans, el gran foc, la soledat i el foc. Veiem per la finestra i entre l'arbreda, el riu, l'il·lustre extensió dels edificis, l'ordre, i més allà les vinyes, algun poble, algun fum suau i amorosíssim. I ara, açò, i aquest fred, un fred inversemblant. I enmig de tot, no sé, una tendresa oculta, una certa tristesa, com si ja no pogués tornar altra vegada. Com si aquesta vegada fos la darrera ja, com si ja degués dir adéu i fos ja tard. Com si tingués vergonya, també, de dir adéu o de semblar retòric. I l'adéu com un os petit creuat brutalment en la gola. Ja saps que ha arribat l'hora d'anar dient adéu, d'anar ja retallant, perfilant, concretant l'esperança. Un afer ben trist i necessari. Cal acomiadar-se amb afecte, amb tristesa d'allò, d'aquelles coses que s'han estimat més. Il·lusions que ja no es poden realitzar, car és tard. És ja tard, absolutament tard. Anar ja reduint, limitant els afanys, ja, les il·lusions, en una cosa sola. Adéu, adéu, adéu. No és que muiren les coses, tampoc és que se'n vagin. És un